El cargol i l'herba de poliol. Hi havia una vegada un cargol que volia anar a veure on surt el son. Patxim, patxam, patxim, patxam, patxim, patxam. Ui, de sobte li feia molt de mal la panxa. Ui, ui, ui. Ja ho tinc. Buscaré una herba de poliol per fer-me una sopeta. I allà al final del tot va veure una herba de poliol i cap allà va anar. Xip, xap, patxim, patxam, patxim. I en arribar va intentar treure-la. Ui, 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 però no va poder. I per allí passava un escarabat que li va voler ajudar. Què fas ahí, caragol? Em pots ajudar a arrencar l'herba de poliol? Ja vaig. Així que es va arrimar i van intentar arrencar l'herba de poliol. Però no van poder. Per allí passava també una granota. Croac, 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 croac. Què feu ahí? Ens pots ajudar a arrencar l'herba de poliol? Ara vaig, croac, croac, croac. Així que tots juntets ho van intentar. Ui, ui, però no van poder. Menys mal que per allí passava també una ardilleta. Què feu ahí tots junts? És que volem arrencar l'herba de poliol, però no podem. Ens ajudes? Ja vaig. I ahí que va anar també l'esquirolet. Ui, però no van poder. Per allí també passava un conillet molt avispaet. Xip-xap, xip-xap, xip-xap. I es va arrimar i es va preguntar: què feu ahí tots plegats? Estem intentant arrencar l'herba de poliol, però no n'hi ha manera. Ara us ajudaré jo. I ell, que era molt avispat, es pensava que podrien, a veure. Ui, ui, ui. Però no van poder. I de sobte passava per allí una vaca. Tolón, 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 tolón. Senyora vaca, ens pots ajudar, per favor? I la vaca els va agafar a tots i van intentar arrencar l'herba de poliol. Així que tots junts, 1, 2 i 3. I per fi la van poder arrencar i van caure tots embolicats en terra. Van ficar l'herba de poliol al mig del tot per fer-se una sopeta ben deliciosa per a veure si se li passava el mal de panxa al senyor cargol. Però sabeu què? El cargol va dir: sabeu què, amics? Ara ja no em fa mal la panxa. I tots es van riure. Ja, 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 ja. I conte contat, ja s'ha acabat.